El que em va portar a meditar va ser una necessitat de centrament. Aquesta necessitat va venir donada per fa uns 8 o 10 anys vaig fer uns processos d'autoconeixement i això sí que va ser molt fructífer, però també em va despertar un neguit com buscant una identitat més profunda. I això és el que em va portar principalment, búsqueda de centrament. Ara fa uns 7 anys i mig que medito, que vinc a meditar regularment, vinc 2 o 3 cops per setmana, de promig. Algun cop medito a casa. I el que la meditació m'ha portat a la vida és com si ha aparegut s'ordena de diferent manera. La vida se m'ordena la meva vida de diferent manera. Amb el sentit, per exemple, de que davant una contrarietat, una dificultat personal com de feina, no actuo tant a reacció i soc més conscient de tot el que està succeint amb mi i a fora. I bàsicament és serenitat, el que m'ha portat és serenitat. De fet, venia buscant centrament. El que he trobat també és centrament, però no m'esperava el que he trobat, no. Perquè la pràctica quotidiana he trobat molta autenticitat aquí. He trobat, al utilitzar la llengua materna, això, he trobat una immensitat